El primer partit de Frank Kessié amb el Barça ja va deixar veure detalls del joc de l'Ivorià. Pressió i recuperació, ordres i adaptació al nou equip amb l'ajuda d'Aubameyang, que li feia de traductor de les instruccions de Xavi. Això en presència d'un Ter Stegen que va ser protagonista de l'únic gol del Barça amb una assistència perfecta que va permetre a Oba marcar l'1-0. El golejador gabonès continua tocat pel gol i sembla que no el preocupa l'arribada de Lewandowski. Ja sabem el que vol Xavi de Pablo Torre. Esté situado bien para poder girarme, poder atacar las líneas bien y bueno, eso es lo que estoy intentando hacer, lo que me diga a misa. En el seu primer partit amb el Barça, aquest centrecampista càntabre de 19 anys ja va deixar un detall marca de la casa en una acció que va estar a punt d'acabar amb un gol d'Aubameyang. També tornava l'equip Ansu Fati amb el braçal de capità. El jove davanter blaugrana va intentar connectar amb Pedri, que jugava el seu primer partit des de l'abril, quan es va lesionar. El jove migcampista canari ha debutat aquesta pretemporada amb la novetat del dorsal número 8 a la samarreta, el llegendari número d'Andrés Iniesta.